Molt bé a tothom i benvinguts com cada dijous a la tertúlia de bàsquet. Avui, per tancar ja aquestes celebracions del 30 aniversari del Joventut, que es va tancar, a més, amb aquesta victòria. Que important que és aquesta victòria per canviar la dinàmica, una victòria en un derbi contra el Bàsquet Girona, amb molta gent, més de 8.000 espectadors, i, evidentment, ho volem recuperar tot perquè va haver-hi moltes celebracions, i totes excel·lents. Juana Morales, campió de la Copa d'Europa del 94. Bona nit. Buenas noches. ¿Tú vas a pasar bien? Me lo pasé muy bien. Estoy muy alegre de estar también acompañado esta noche. Amb nosaltres també dos campions d'Europa. Primer, el Jofre Lleal. Jofre, molt bona nit i gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bona nit, Xavi. I també l'Ivan Corrales, el nostre comentarista a les retransmissions, però també campió. Ivan, molt bona nit. Jofre, com us deu passar? Perquè sí que és veritat que us coneixeu, que us veieu molt habitualment, però no cada dia sortiu i us ovacionen més de 8.000 persones, eh? Home, la veritat que va ser una sorpresa, una grata sorpresa, la celebració, els actes organitzats i la resposta del públic. La veritat és que quan va començar a gestar-se tota la celebració, jo pensava que estaria bé el retrobament entre tots els jugadors i staff i directiva, però no pensava que hi hauria tanta resposta en el carrer, tant als actes de dissabte a la plaça de la Vila com diumenge en el pavelló, en el fotocol, la trobada amb els socis. La veritat va ser una sorpresa, una grata sorpresa i molt, molt ben organitzat. Molt ben organitzat. Nosaltres ens queden ara uns 1.700 dies per que torni a haver-hi la celebració dels 40 aniversari. Per tant, nosaltres ens hem volgut recrear perquè val la pena cada 5 anys, com a mínim, recordar-ho, perquè, Ivan, tu que ets un tio de memòria, t'has emocionat durant aquestes 48 hores, sobretot de dissabte i diumenge? Sí, moltíssim. Jo crec que, com va dir el Jofre, jo crec que han estat un acte molt macos, tant els del dissabte com allà a l'Ajuntament i a la plaça de l'Ajuntament, com el del diumenge al pavelló i també el sopar que van tenir tots junts, no? I, bueno, sempre és molt agradable, no?, aquesta situació de trobar-nos una altra vegada tots junts, recordar coses d'aquella època i també, doncs, posar-nos una mica al dia i després, bueno, el retrobarem amb la nostra afició. Doncs jo crec que va ser increïble tots els dos dies i, bueno, en general, jo crec que tots els jugadors, doncs, vam estar molt contents, juntament amb l'estat tècnic que va poder venir i la nostra directiva d'aquella època. Juan, em faltava Corny Thompson, Selko Obradovic, Josep Maria Izquierdo, Dani Pérez, també Alfons Albert, Mike Smith, però, ostres, van estar molt divertits en aquests vídeos, la veritat. Sí, yo creo que hay que hacer una mención especial al de Selko Izqui, que es... La verdad es que fue muy gracioso. La gent diu, oh, que divertits! Juan, eren divertits quan entrenava? Sí, hombre, sí. Sí, Selko era divertit? Sí, yo entiendo que él se lo pasaba bien. Parlant d'aquesta època, no? Juan, veu fer un sopar, no demanarem que ens expliquis intimitats, però en aquella època éreu joves, ara ja no sou tant, però els joves què tal els van comportar? Corrales, Jofre, Dani García, van allargar-ho o no? Tanto hace 30 años como este fin de semana, modélicos, como siempre. ¿No? Sí, aquí podemos contar que teníamos miembros de la expedición un poco escépticos sobre la posibilidad de que hubiese gente en la plaza de la Vila. Decía, si salimos y no hay nadie, y si estamos en el escenario y no hay nadie... Hi havia gent, eh? Hi havia mucha gente, sí. Va estar molt ben presentat, també, per la nostra companya, la Laia Martínez. També, evidentment, un altre badaloní il·lustre. Però, en tot cas, podria preguntar-vos si, després de 30 anys, després d'aquest cap de setmana, heu sabut alguna cosa que no sabíeu de llavors? Alguna anècdota, alguna cosa que dius, ostres, en sèrio, jo això no me'n recordava. Bueno, hi ha coses que potser ja quan les parlem, quan les comenta un, doncs ens recordem, quan les comenta un altre, doncs el mateix, però jo crec que en general les coses més importants i totes les coses que van passar, no només en aquella Final Four, sinó durant aquella temporada, nosaltres ja les hem parlat moltes vegades, però sí que és emocionant tornar-les a recordar i sobretot veure molta gent que aquell dia també estaven per Badalona veient el partit i després estaven amb nosaltres quan vam arribar, no?, o a l'aeroport, quan anàvem al costat del nostre autocar, o al pavelló, quan estava allà a la plaça del Gor, i nosaltres vam sortir al balcó de l'Olimpi, perquè, com va recordar el Juara, no van anar a la plaça de l'Ajuntament perquè, evidentment, no haguéssim cabut, i això també demostra la quantitat de gent
que va haver-hi aquell dia o aquella nit i després alguna de la nostra arribada a Badalona, i bueno, que aquella gent que després, sobretot el dia del fotocall del dissabte a la plaça de l'Ajuntament i del diumenge al partit, abans del partit del nostre equip, doncs es recordava aquells dies i les coses que ells feien, i llavors això també va ser molt, molt maco. El Jofre Lleal, que normalment sempre passa per la plaça de Vila, normalment, Jofre, et fan cas, però no tant com l'altre dia, no va ser en aquesta celebració, perquè com a professional te'n vas anar a jugar amb el Sant Josep una fase de descens. Que això jo no ho recordava. Bé, nosaltres, els que érem vinculats, vam estar tot l'any, uns partits vaig anar jo, uns van anar en Dani García, al final hi va anar l'Ivan, el que era més fix era l'Alfons Albert. Doncs aquell mateix dia, a la nit que vam guanyar la Copa d'Europa, vam marxar amb autocar cap a Huelva, perquè jugàvem la fase d'ascens a l'ACB, el primer playoff contra el Monte Huelva, i no vam poder estar a la celebració, però sí que recordo de veure el partit a Badalona i sortir i trobar-me amb tota la gent que ho celebrava, i va ser, la veritat, una nit molt bona, malgrat l'equip marxava cap a Huelva, però sí que ho vam celebrar i ho vam gaudir moltíssim. És curiós, no, això de dir, va sortir, vas de festa, no, quan vaig a Huelva. Hosti, però si m'agrada de guanyar la Copa Europa. Prioritats. Juan, nosaltres trencàvem una llança a favor dels joves de llavors, perquè ara és veritat que hi poden haver 15 jugadors en una plantilla, però llavors jugàveu 8 sèniors i 2 joves. Per tant, aquests joves no només van estar en la celebració o no, sinó que van estar durant tota la temporada y trabajaban igual que vosotros, ¿eh? Sí, esto yo siempre, hay una cosa que me gusta decir cuando me preguntan de aquel título, yo creo que lo más importante es que la Peña ganó ese título siendo la Peña. Quiero decir, o sea, porque dejando aparte Corny, Mike y Ferran, que lleva mucho tiempo con nosotros, pero que no era propiamente cantera de la Peña, el resto del equipo, tanto los más veteranos como los más jóvenes, éramos de la cantera de la Peña, ¿no? Yo creo que eso es nos define como club, ¿no? Y yo creo que define un poco ese triunfo, ¿no? Lo hicimos siendo nosotros. Y eso es muy importante. Sí. También recordábamos aquesta setmana, mientras fèiem el reportatge de commemoratiu, amb el Lluís Serra i també amb el Miquel Mas, dos històrics, no només socis, molt, molt, amb un número molt alt, sinó recordaven aquell bajo, temps. Muy bajo, quieres decir. Muy bajo, muy bajo, y vull dir que... Digo, porque si no, luego te esperan fuera y tienes no, problemas. Evidentment, aquests sí que no els puc fallar, perquè són panyeros de sang, no? Escoltar-los. Per nosaltres, arribar a una final de la Copa Europa, no? Lliga Europa era el màxim, no? I havíem perdut, llàstima, la d'Istanbul, per tant, ho vam viure a casa, tots tres junts, intentant, doncs, fer pinya per veure el partit. Si recordes, els últims segons es van fer eterns, no? Per tant, bueno, una alegria bestial, no? Recordo aquella època no hi havia mòbils, per la qual cosa el telèfon de casa va començar a sonar i vam estar, doncs, bueno, hem trobat abraçats molt, vam fer una abraçada molt forta i rec. Jo crec que cridàvem, no sabíem ni el que dèiem, una miqueta cridàvem, i va ser un moment, jo crec que culminant, no?, de la història de la Penya. A més, poder-ho viure en família és fantàstic. Quan vam guanyar, allò va ser, bueno, plorar. El primer que vaig fer és plorar, d'emoció. I bueno, després pues, van portar coets, d'això, ens vam moure pels carrers i vam acabar al Titus de la Platja, que era el lloc, un altre referent de Badalona per anar a veure la Penya i per anar a veure bàsquet. Perquè allà el Ramon tenia les pantalles també i ens posava partits de la NBA, ens posava tot, i sobretot la Penya. És que a diferència dels grans clubs de futbol que tenen molt de poder econòmic, nosaltres hem anat sobrevisquent com hem pogut, adaptant-nos als nous temps, i això ha fet que hagi sigut la nostra història molt cíclica, no? Hem tingut moments que hem estat a dalt de tot, i després ens ha costat molt més pel fet aquest, no? De que no tenim aquest poder econòmic que tenen les dues seccions de futbol, no? Correcte. És difícil lluitar contra les seccions aquestes, però sempre, i de moment toquem fusta, estem a dalt, competint contra ells, amb el que comporta, no? Amb les dificultats que em comporta, perquè ara tenim sort de Grífols, que ens ha ajudat, però bueno, estem així. Nosaltres tenim aquesta inseguretat, no?, com a club, aquesta inseguretat de que aviam què passa, però bueno, hem d'estar allà. Hem de ser-hi. Saps que jo em vaig fotre
I els vam pujar al balcó on van celebrar tots els jugadors. El Miquel Mas diu, jo també hi vaig entrar. Recordem que si aneu a la plaça Vella, Camp Mas estaven allà i era un lloc de referència. Abans havien estat en el bar del Pavelló de la Plana. Per tant, estem parlant de dos històrics. Portaven la bufanda, a més, d'herència, del pare que havien anat arrossegant. Com els agraïm moltíssim que s'assumessin, evidentment, a això. Nostàlgia absoluta. Ivan, i quan vèiem les imatges de la final, et vèiem a tu saltar com un nen petit a la banqueta, patint, eh? Sí, sí, va ser una final de molt patiment, evidentment, molt igualada, que nosaltres vam remuntar amb els últims minuts, i va ser un partit molt dur, no? És veritat que hi havia molta tensió, també l'altre dia doncs el Jordi recordava, no?, que dos anys abans doncs la pèrdua d'aquella final a Estambul, doncs un altre partit molt igualat. Llavors, bueno, aquesta tensió era molt gran i els últims dos minuts jo crec que es van fer, no els últims segons, que de veritat es van fer a temps perquè es va aturar el rellotge, però sí que els dos últims minuts van ser molt llargs. Però jo sí que, veient les imatges, ja tenia aquell record, no? Però veig quasi tots la banqueta en peu, o sigui, jo crec que tots estaven molt ficats i cadascú intentant doncs ajudar com podia, no? I la veritat és que després doncs va ser increïble, no?, acabar guanyant aquest títol i pel tot que significava, no?, pel club, per la ciutat i pel que també comentava ara el Juan, no?, per ser un equip amb molts jugadors de cantera, doncs, bueno, demostrar una mica que la nostra idiosincràsia, la nostra ideologia, la nostra manera de treballar doncs podia tenir aquest premi tan gran perquè vam ser el primer equip, no?, que com va dir, va regular també el Juana, doncs català, de la Lliga CB i un club només de bàsquet que va ser el primer que va guanyar la Lliga Europea. Jofre, tu que ets... I único. Correcte. Jofre, tu que ets de Badalona, tu que a més els teus fills juguen a la penya, intentant seguir la saga. Ens agradaria que ens expliquessis una miqueta la sensació que és per un jove arribar a entrenar i a jugar i a formar part d'aquell equip, com era Zelko, com era Corny, quan tu arribaves allà, no? Amb quina actitud es anava? Ara ha canviat molt tot això dels joves, que a vegades pugen al primer equip, no dic de la penya, dic en general, i sembla que, bueno, sí. Bé, la veritat és que jo aquell any... Era el segon any de vinculat. Tu no recordes el primer dia que vas anar entrenant amb Zelko? No me'n recordo, perquè jo vaig anar de vinculat l'any abans amb en Lolo, ja vaig anar, jo formava part de... Tu ja tenies taules. Ja hi anava, i ara vinculat, jugant al Sant Josep, anava amb el primer equip, i recordo que el primer viatge que vaig ser a Tel Aviv, al camp del Maccabi, i per mi era un somni fet realitat, no?, de poder estar convocat i anar a Lliga Europea i anar al camp del Maccabi. Però el més important dels joves és que... tant amb el Lolo com amb el Zelko, doncs s'exigia molt. Jo crec que treballàvem molt, doblàvem entrenaments. En aquella època no hi havia control de càrregues ni res, entrenàvem amb els dos equips, triplicàvem entrenos i havíem d'estar molt intensos en el primer equip, però també en el Sant Josep, perquè en Jordi Cairó, que era l'entrenador, també ens exigia el màxim. Però jo crec que tots, tant els joves com els del primer equip, doncs va haver-hi una harmonia, perquè jo recordo dels primers dies que ens cuidàvem molt, que doncs quan viatjàvem doncs ens pagaven les begudes o el que fes falta. Begudes sense alcohol, eh? Sense alcohol. I vull dir que estàvem molt... Jo em sentia molt arropat, però després el nivell d'exigència era molt alt. I encara que juguéssim poc o no juguéssim, doncs ens sentíem part de l'equip i que posàvem el nostre granet de sorra perquè participaven tant als entrenaments com en els viatges i els desplaçaments. Aleshores, com a jove, arribant al primer equip i poder jugar algun minut, doncs, evidentment, és un somni fer realitat. Jofre, sempre dius, no oblidaré mai amb qui compartir habitació. Amb qui comparties habitació? La veritat és que van haver-hi molts desplaçaments, que dormíem amb el Juanan. Llits separats, no? Llits separats. Llits separats sempre, perquè, com hem dit abans, doncs només viatjàvem 10 jugadors, 8 del primer equip i 2 vinculats. Llavors, no recordo com anava el tema de les habitacions, però recordo que molts cops ho dèiem amb el Juanan i aprofitàvem una cosa que també
ho he explicat mil vegades, doncs, pues, si viatjàvem a Tel Aviv o anàvem a qualsevol viatge, doncs aprofitàvem, pues, per sortir, donar una volta, conèixer la ciutat, i altres es quedaven a l'hotel, però recordo que amb ell, amb el Tomàs, amb altres jugadors, doncs aprofitàvem per fer una mica de turisme. Juanan, això és el que deien els aficionats de la penya parlant d'aquests homenatges, d'aquests 30 anys de la Copa Europa i sobretot d'aquella Copa Europa. Em fa molta il·lusió perquè el meu pare m'ha parlat molt, perquè mon pare sí que estava, va venir a celebrar-ho a l'Ajuntament, aquí al Camp de la Penya. Avui porto la seva bufanda de fa com 30 anys i em fa il·lusió, sobretot més sentimental per part del pare. Jo encara no estava. Vaig veure el partit per la tele i després vam sortir a celebrar-ho a Titus. No va ser... una passada. Tota la comunitat valenciana i el resto d'Espanya, n'hi ha molts aficionats de la meva edat que realment això ara s'ha perdut un poquet, però és que entonces era una referència i antes de la final de l'Euroliga encara era més referència al club. O sigui, encara recordo un partit televisat en blanc i negre del pavió de la Plana i recordo jo, pues vamos, en 13 anys ho recordo perfectament. El meu fill està a Barcelona treballant, jo vinc a veure el partit, o sigui, aposta pràcticament per estar així en aquesta commemoració. Tipo fabulós, era divino. Molt bo. I gent molta de la casa. Hombre, el equipo que teníamos, la forma de jugar, no sé, fueron preparando todo el año para eso, para la final. Bueno, jo suposo que estava a l'institut, perquè exactament no me'n recordo, però sí que quan va guanyar la penya van baixar tots aquí, a la plaça, i bueno, jo tenia 16 anys, també era molt jove, i en recordar-me així no me'n recordo, però sí que van baixar i van fer, bueno, la festa del segle, perquè feia molt de temps que no guanyava la penya. I tant que feia temps, jo recordo que va ser la primera vegada que vaig sortir entre setmana, i vaig empalmar, que això era boníssim. Juanan, ho veu rebentar i a vegades d'èxit, no? Perquè impressionant la de gent que va haver-hi, la cua que va haver-hi, de gent que volia veure-us. Suposo que David ho està al·lucinant, no? Bueno, yo lo comentamos después con todos los compañeros, ¿no? Y lo contentos que estamos de toda la gente que vino y del cariño que nos demostraron, ¿no? Porque realmente también hubo quien dijo, oye, ¿estáis seguros? Tanta gente que pase por aquí a hacerse selfies y tal, no sé qué. Y todo el mundo estuvo súper amable, súper simpático y yo creo que mostrándonos mucho cariño a los jugadores de aquella época, ¿no? Y la verdad es que estuvo muy bonito, estuvo muy chulo y sí, la verdad es que sobre todo en el tema este del día de antes del partido, la previa al partido, vino más gente de la que esperábamos y alargamos todo lo que pudimos antes de empezar el partido y la verdad es que estuvo muy chulo. O sea, de hecho, vinieron los de seguridad a llevarnos para abajo porque no llegábamos al resto de cosas que teníamos que hacer y bueno, nos quedamos todavía un rato más. Doncs, evidentment, felicitem a aquí a la casa tot el que s'ha fet, la cobertura de tots els especials. Vam fer la retransmissió en directe on van passar tots els campions. Juanan, ja per tancar aquest 30 aniversari, és possible poder repetir això o ho veus impossible? No la celebració, sinó guanyar un títol de l'Eurolliga. Hombre, para ganar la Euroliga primero hay que jugarla, ¿no? Y eso también está bastante complicado porque el acceso no es el que había sido en el pasado. Hombre, así a bote pronto parece muy difícil, pero yo creo que también en aquella temporada especialmente, el principio de temporada fue muy duro y en aquella temporada nadie pensaba que podríamos llegar a ganar el título, ¿no? Todo el mundo decía, no, el título, qué lástima, que el que perdimos 2 años anteriores era el que nos tocaba. La vida nunca sabes cómo va. Yo creo que desde la Peña tenemos que seguir trabajando con ambición, ¿no? De intentar estar lo más arriba posible en función de los medios que tengamos y el tema es competir contra los mejores. Si tenemos la opción de jugar Euroliga, pues tenemos que intentarlo y si la tenemos, pues la tendremos que competir. Ahora, si piensas fríamente, comparas presupuestos, plantillas, etcétera, etcétera, pues claro, se hace difícil pensarlo. Pero bueno, aquel año ganamos a gente que tiene mucha más pasta que nosotros también. Sí, o sea, que... El que pasa es que tú dices que l'accés es diferent en aquella època que la d'ara, ¿no? Però bueno, al final el treball de sempre doncs va fer possible que aquella generació
amb l'ajuda dels joves, aconsegueixen el títol, que és una mica el treball de molta gent d'abans, doncs confiem que ara, doncs, que es continuï amb aquesta mateixa línia, amb aquesta mateixa idea de treball amb la nostra cantera i que en un futur es torni a donar aquesta possibilitat. Seria molt maco, que és veritat, com diu el Juan, és complicat, complicadíssim. Jofre, tan final ja del programa, no oblidarà mai el 21 d'abril qualsevol aficionat de la penya, però sobretot no l'oblidarà tampoc Dani Miret. Primera victòria, van tallar 7 derrotes seguides, 6 d'ACB, una d'Eurocup. Canviar la dinàmica, feia falta ja, eh? Bé, la veritat és que la celebració dels 30 anys no hauria estat tan reeixida si després del final del partit perds el partit. Vull dir que també va ser aquest regust tan bo perquè al final es va guanyar el partit, un partit molt intens, molt ben jugat, i que al final va ser la primera victòria del nou entrenador i que evidentment contra un equip com el Girona que va posar problemes a l'equip. Jo crec que era una mica el fi de celebració de 30 anys enrere, doncs celebrar-ho doncs, amb una victòria de l'equip a casa, amb tanta gent, que molta gent que potser no és sòcia o que no ve molts cops al bàsquet, doncs que vingués, que veiés l'equip jugar bé i sobretot guanyar. Que al final el que compta són les victòries, no? I jugant bé i contra un rival fort i que va posar problemes com el Girona. Molts aficionats del Girona deien, escolta, em canviaré de club perquè m'ho he passat teta i a més ha estat espectacular. Una de les jugades del partit va ser un triple des de més enllà del mig del camp, des del mig del camp de Michael Rusic, que a la tarda se'n va anar amb el Júnior i van córrer... Ja que jo frevalo de contorn de càrregues, no? Sí, exacte. A contorn de càrregues, a Michael Rusic li van dir, escolta'm, i se'n van anar fins a Salt, la baixa de Karim López, el mexicà, la baixa de Garmendia... Són categories, Ivan, tu que estàs com a president del Sant Adrià, on veiem aquí jugadors físicament molt potents d'africans que marquen diferències, no? Tot i que el millor va ser el lituà Txakutxionis. Rusic va jugar, jo crec que és important, no?, també, no perdre de vista la teva categoria per veure que realment pots dominar. Sí, sí, i tant, no? Evidentment, l'erupció del Michael ha estat increïble i molt important per nosaltres. Doncs, continuar doncs, veient que el treball a sota de la nostra cantera està sent molt bo i bueno, evidentment, clar, ells han de fer la seva feina i han d'ajudar en el primer equip, com ho estan fent, no només el Michael, sinó altres jugadors, però després, evidentment, el seu espai, els seus minuts de lloc, que són molt importants en aquestes edats, doncs alteren els seus equips i és molt important que també ho facin. Evidentment, era una final, doncs, després de jugar, doncs, també molt, molt bé per la seva part, no?, d'anar amb el seu equip, amb els seus companys del júnior i intentar guanyar aquesta final del Campionat de Catalunya. Aquesta vegada no va ser, doncs, bueno, li retornarem al Barça al Campionat d'Espanya i ja està. Doncs diumenge comença el Campionat d'Espanya a Huelva, tant del júnior de masculí com el femení, que va ser tercer en el Campionat de Catalunya, el conjunt de Jordi Guard, que també va fer un pas endavant i seran en aquest Campionat d'Espanya. Rusic està inscrit, veurem si pot participar, si tot quadra de cara a les eliminatòries. On no pot fallar ningú, i veurem com s'ho fa la penya, és en aquest partit de tornada a quarts de final del Joventut Femení, de la Lliga Femenina Challenge, perquè, Juanan, ho teniu a tocar, més 17 del partit d'anada al camp del Càceres, i es juga a la Plana. Crec que pot ser un molt bon ambient. Sí, sí, sí. Entonces, mola decir que es un campo pequeño para un partido de femenino, ¿no? Esto hace unos años en La Peña hubiese sido impensable, ¿no? Y bueno, ya hicimos la inscripción para los socios que quisieran venir y diría que si no tienen las entradas ya las recibirán en breve. Y bueno, pues yo creo que será una sensación chula, ¿no? Volver a ver la Plana llena para ver un partido de la Peña, ¿no? Entonces... Porque, Juan, ¿quina capacitat té? ¿O quina capacitat heu posat? O sigui, qui no tingui entrada no pot entrar. No, claro, sí. No, perquè, no, claro, no, perquè la Plana normalment la gent hi va sí, perquè ho sàpiga. Sí, lo sé, lo sé. Si passes el sábado por la tarde la Plana... Sí, per que això, metes, que la gent no pues, passi per allà perquè... No, es un partido con control de aforo y creo que son 440 personas la capacidad de la Plana y, bueno, estará lleno y creo que habrá mucho ambiente. Insisto, yo creo que será una visión un poco diferente, ¿no? Volver a ver la Plana llena. Sí, esto es verdad. Y para un playoff, ¿no? A la vegada una pista petita, la verdad. Es verdad que, claro, ellos están acostumbrados a jugar
a l'Olímpic, però bueno, aquest partit amb aquesta renda de punts segurament doncs, confiem en guanyar el partit i passar a la final 4, però bueno, també és històric i maco doncs, jugar en aquest pavelló, no? I que Estoni està omplert per un partit de la penya, en aquest cas de la penya femenina. Hay que recordar que és el primer campo de baloncesto cubierto d'Espanya. Sí? Sí. Ah, pues mira, aquesta no, jo no la sabia, per tant, la plan antes era un campo descubierto, sí. Cuando se cubrió se convirtió en el primer campo solo de baloncesto cubierto d'Espanya. Si la gent, quan vagi a la plana, quan passi per allà, veu que fora hi ha un mural que posa, hi ha un marcador, 1962, no, això és l'any 1962, quan es va cobrir el pavelló de la plana, si no vaig errat. Ho mirarem i ho preguntarem per confirmar-ho dijous vinent, perquè ens ha passat volant aquesta tertúlia. Juan Enqueri, sort dissabte, que us posin més pressió les noies per intentar pujar a l'èlit. Bueno, el sábado tenemos dos partidos. Sí, dos, però primer les noies que posin pressió, les altres de moment no en poden posar tanta. Jofre, Ivan, campions d'Europa, moltíssimes felicitats. Gràcies. I gràcies per acompanyar-nos amb nosaltres. Nosaltres tornem dijous vinent amb més bàsquet i amb més bones notícies, esperem, del bàsquet de casa nostra. Bona nit. Banda. Intentarà colar-se per la línia, fons la treu per Jofre, a corni de 3. Triple! Triple! Queden 15 segons! Queden 15 segons! Que no tirin de 3! Que no tirin de 3! Que no tirin de 3! La penya guanya a 2! Roba Michael Millie, pitant falta! Està bé! És un només 1. Villacampa parla amb Paspal, ara Paspal tirarà. La penya guanya a 2. Si Paspal falla, la Copa d'Europa és per la penya. Atenció, falla Paspal, el rebot, de qui és? Senyor Mal, la pella campiona! El temps separat, mare de Déu, senyor, quin timo, quin tongo, el temps separat. La penya és campiona! La penya acaba d'esquina, el mob de lletres d'or a la Copa d'Europa de bàsquet, 59-57, el Sant Andreu Joventut.